Bé, ha sigut una visita interessant, ha sigut gràcies a la invitació que ens va fer el nou director d'Aerocas. Ha sigut interessant veure les instal·lacions, com estan fetes, l'ús que està donant ell i tornem a tindre damunt de la taula el debat de fins a quin punt és rentable tindre obert aquestes instal·lacions. El que tenim clar és que la tria de la ubicació, el model, el lloc on se va fer l'aeroport va ser totalment arbitrària, han vist sobre el terreny els desmuntes que van tenir que fer-se, l'orografia complicada que té, la falta de justificació econòmica, però el que estem ara és en una nova fase de que s'ha canviat completament la direcció d'Aerocas, de l'empresa pública que gestiona l'aeroport, i en base a ella tenen que donar-li algun tipus de rentabilitat. El que han volgut ficar en comú és això, la complicada situació d'aquest aeroport, que avui per avui únicament té 3 vols a la setmana i en base a aquests 3 vols té que fer-se rentable, té que hi ha de treballar així contínuament, gent de neteja, gent de seguretat, hi ha una despesa econòmica contínua i estem pagant els valencians un contracte de 25 milions d'euros amb l'empresa Lavalin per a que estigui funcionant aquest aeroport que de moment únicament continuem dient això, que hi ha 3 vols, podria haver 5 a partir de 2 mesos, però continuem pensant que per a aquesta rentabilitat no fa falta aquesta infraestructura. Bé, un poc la funció que hem tingut ha sigut més que res que fluïsqui la informació, si han hagut un problema en aquest aeroport ha sigut precisament això, la falta de transparència, el per què s'utilitza per a fer negocis per part de la gent que l'ha fet, constructores, les de sempre, assessories astronòmiques, publicitat, ha sigut un foco de malversació de diners públics i ara el que volem és que hi hagi informació. Nosaltres un poc sí que s'han compromès a documentació, tràmits que fan falta a nivell de l'Estat, poder dur-los des del Senat a terme, sempre en una relació directa amb la direcció d'Aerocas.